Sí, pendent que es concreti amb fons de l'ecotaxa la conversió del pati de Sallunya amb el vertader projecte i centre cultural de referència de l'Aió. L'Ajuntament ja ha donat una passa endavant i impulsa ara el projecte d'envelliment de tot l'entorn del convent de Sant Diego per donar així continuïtat a les obres de restauració que aquests darrers anys s'han duit a terme a l'històric immoble. Del que es tracta ara és d'invertir 297.000 euros en 4 mesos per millorar el tram del carrer de les escoles que enllaça des de la zona esportiva i del centre de salut d'Esbanyer fins al mateix convent. La zona on es donarà prioritat en els vianants serà pavimentada de nou i s'il·luminaran les façanes amb llumetes de baix consum, llumetes LED i també amb projectors de colors. Curiosament, però, l'antic convent de Sant Diego de l'Aió no acollirà la segona edició de la Fira de Turisme que el municipi centrarà del 7 al 9 d'abril, ha traslladat enguany en el Parc Vit i també al pavelló de l'Institut Josep Miquel Guàrdia.